agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Mirades rurals, experiències de vertebració del territori. Esa és la cita que ens durà el pròxim dimecres fins a Beniarjó, una tercera trobada per a compartir experiències en l'àmbit rural. Així és que en esta cita es parlarà, per exemple, de despoblament. Hola, molt bona vesprada. Estem ací, a la vora del riu Serpis, per a parlar d'aixes experiències rurals, en l'àmbit rural. Esta trobada tindrà lloc el pròxim dimecres en la localitat de Beniarjó. S'arriba a través del Centre de Desenvolupament Rural, la Safor, que s'arriba també de Beniarjó. Volem conèixer tot el programa al detall, amb una taula redona, una passejada també per aixafar el terreny i posar, per exemple, a Beniarjó com a referent, un dels molts referents que tenim al nostre territori d'aixos pobles, d'aixe àmbit rural. Ens ho compten tot, els convidats que ja els presente. Com a tècnics, els dos són tècnics del Centre de Desenvolupament Rural de Safor, Robert Llorca, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també com a tècnica del CDR de Safor, Lara Carbonara, bona vesprada. Bona vesprada. Dos tècnics del CDR, aneu a explicar-nos mirades rurals, experiències de vertebració del territori. La primera pregunta, contextualitzar aquesta iniciativa. D'on és? Molt bé, és la tercera trobada, com has comentat, dins d'un programa estatal que lluita contra el despoblament, que vol conscienciar, vol informar sobre la problemàtica de moltes zones de l'estat espanyol, però també del País Valencià, on es perd població o es viu d'una manera diferent a com es puga viure en la ciutat i té unes problemàtiques. Pues jo, en aquesta tercera edició, fem un pas més en el programa, que és agafar experiències diferents, sobretot del País Valencià, perquè ens expliquen com es pot viure en un poble, en un ambient rural, i quines eixides. I com està dient, este programa té un punt fort, este seminari s'engloba dins d'un programa que té un punt fort, que és un banc de cases i terres a tot l'estat espanyol. I des de fa 2 anys existeix una plataforma que és volveralpueblo.org, on qualsevol ciutadà pot consultar els negocis que estan lliures, ofertes de feina i cases i terres que estiguen en desús o deshabitades i es puguen ocupar. Clar, veiem que això suposa la participació, la implicació de moltes persones, de moltes entitats, moltes col·lectius, per a crear tota aquesta xarxa tan completa d'intercanvi, iniciatives, activitats, aquestes plataformes online. És a dir, ahir hi ha una activitat molt, molt interessant, no? I molta gent implicada. Sí, en concret en aquesta trobada participarà el Fòrum de les Noves Ruralitats de Castelló, vindran també a parlar-nos l'associació Arrelaires i una associació que es diu CERAI, Centre d'Agricultura Rural, i bueno, també estarà nosaltres acompanyant-nos a Ocià Jordà, que és autòcton de Beniarjó, en el projecte Ruralment. Bueno, i tots ells, amb nosaltres, estarem organitzant les jornades. Com dèiem, tindrà lloc, ara detallarem el programa. El pròxim dimecres tot arrencarà a les 9, 9 i mitja, a més a recepció, a les 9 i mitja, benvinguda.
hi ha que fer... és una trobada gratuïta. Sí. Són places limitades, 25 persones, que cal fer una inscripció prèvia, no? Sí, és molt important pel tema de mesures de la Covid, sí. I l'espai només està limitat a 25 persones, aleshores és la gent que estiga molt interessada, és important que faci la inscripció a través de la nostra pàgina web, pot trobar-ho en totes les xarxes socials, a través del CDR, fa la inscripció perquè és important esta reserva de 25 persones amb totes les mesures de seguretat. I això convidem a que la gent s'inscriga, és passar un matí interessant, on es rep informació, però també hi haurà la segona part, que ara explicarem, que és la passejada, on els, sí. les persones que venen participaran molt activament en aquestes mirades rurals. Vos podem trobar en les xarxes socials, com has dit, CDR La Safor. La pàgina web concreta, quina és? És cdrlasafor.org. Mm-hmm. Això és la nostra pàgina d'ací de La Safor. Ja hi està tota la informació i la forma de fer la inscripció. Sí, està tot el programa i el formulari que fem servir per a la inscripció, sobretot per aquesta limitació que tenim d'aforament. Mm-hmm. Bueno, entrem ja al programa. A les 9:30 hi haurà benvinguda per part del president de CDR La Safor, Òscar Peñalver, Eva Llinares, alcaldessa de Beniarjó, després Janet Segarra, que és directora general de l'Agenda Valenciana Antidespoblament, Avant és esta entitat. Sempre amb el recolzament de totes aquestes iniciatives, recolzament de l'Ajuntament, al 100%. Clar, sí, de fet el lloc és el centre social de Beniarjó que ens ha cedit l'Ajuntament i bueno, pues estarem allí i a banda tindrem una taula redona amb els tres ponents convidats que abans t'havia nombrat d'aquestes associacions i una segona part un poc especial que serà més dinàmica i experiencial, que és una passejada amb mirada crítica i social. Sí, anem, abans de parlar de la passejada, és a taula redona, experiències rurals, clar, aquestes tres entitats que participaran, tu moderes aquesta taula redona, és interessant, no?, conèixer com és l'activitat el dia rere dia en altres poblacions en aquest àmbit rural. Això és molt, no sé, enriquidor, no?, podríem dir. L'Ara explicarà ara amb més detall, perquè és la persona que ha contactat i coneix molt bé, però sempre intentem, fa dos anys sí que vam fer unes mirades més comarcals, d'experiències de dins la comarca, i ara hem fet un pas més i hem vist, i hem volgut veure experiències de dins del País Valencià, eixir un poquet de la comarca i fer una cosa més de territori valencià, amb tres experiències, doncs, des de les comarques de Castelló fins a gent que treballa des de València. Però l'Ara que ha contactat es pot explicar millor els tres punts de vista o les tres mirades de les persones que... Deixa taula redona. Comenta'ns en els noms de les persones i a quina entitat representen. Pues mira, en primer lloc tindrem Artur Aparici del Fòrum de la Nova Ruralitat, que ens donarà... Ell és professor de Sociologia tant de la UGI com de la Universitat de València i ha estat dins del Fòrum de les Noves Ruralitats. Ell dona una mirada que desmunta un poc els tòpics sobre la ruralitat, les idees que teníem de la persona rural dels anys 60, no? Sí. I parla de la mobilitat urbano-rural i bueno, aporta pues, un ric contingut, no?, al debat de com és avui en dia la nova ruralitat. Clar, perquè tot el que dius tu, ese perfil de ja fa molts anys, que simplement es dedicaven al camp, a la ramaderia, n'hi ha molt més, no? Sí. Que no s'enteraven de res, que estaven allà com en un món tancat. Sí, per exemple tenim pues, els estudiants, no?, que estan entre setmana en València i són població urbana i el cap de setmana tornen a ser població rural, no? Pues eixa mobilitat i eixa diversitat de la població rural. Efectivament. Així és. Després tindrem a Sarai Fariñas. Ella porta projectes de sostenibilitat, economia feminista i sobirania alimentària en CERAI i ens parlarà un poc des d'aquesta perspectiva, no?, de la importància de la compra pública, de com fem front des de l'agricultura ecològica i la sobirania alimentària a aquesta pandèmia i què té a veure tot això amb l'economia feminista. ¿Vale? Anem a recordar que CERAI és una ONG d'àmbit estatal. Sí, és estatal, però té una seu en Catarroja i en València, ¿vale? I bueno, tenen tant projectes de cooperació internacional com de desenvolupament local i rural així en l'estat espanyol i el País Valencià. Bueno, i després, per tancar la taula, vindrà l'associació Arrel Aires. En representació d'elles parlarà Natàlia Castellanos,
i elles tenen un projecte, són un xicotet grup, que el seu projecte estrella es diu Arrelant el territori i es dediquen a fer un mapeig d'oficis rurals i pues, de les seues experiències i ens contaran un poc d'aquest treball. Jo no sé, dèiem, és la tercera trobada, s'ha realitzat, perquè no és la primera vegada que venia, jo acull esta trobada, no? Sí, fa 3 anys ja va ser, es va posar en marxa este programa contra el despoblament, com he dit, que és el Banc de Terres i Cases, i una vegada a l'any vam fer una trobada, un seminari, en aquell moment li vam anomenar, i es va fer també a Beniarjó. I tenia una estructura pareguda, però també al mateix temps diferent, perquè hi havia una ponència Marc i després una taula redona amb experiències des de la comarca. L'any passat es va fer a l'altre CDR, a l'altre Centre de Desenvolupament Rural que n'hi ha, que està en el Maestrat, en el Bocàsser, i també va tenir una estructura molt pareguda d'un matí, d'una trobada, també amb experiències sobretot d'aquella zona de la comarca de l'Alt Maestrat. I enguany tornem a Beniarjó, ja que també nosaltres el CDR, el centre, el tenim dins de l'FP de Beniarjó i sempre hem parlat amb l'Ajuntament, hi ha bona relació, i tornem a fer la trobada a la Safor i en aquest cas a Beniarjó, encara que la gent que està inscrita de moment doncs, ve de diferents poblacions del País Valencià. Anem a recordar que vosaltres, el CDR de la Safor, organitza esta trobada, està finançada pel Ministeri de Sanitat, Consum i Benestar Social, col·labora l'Ajuntament de Beniarjó i l'Escola FP de la Safor. Dèiem, és important, no? Això dona prestigi a esta iniciativa vostra, no? Sí, sempre, el CDR de la Safor com a ONG té moltes també vies de finançament a través de projectes que es presenten, i en aquest cas és a través d'un programa estatal, a través del Ministeri de Sanitat, que és el famós IRPF, quan fem la declaració d'Hisenda tots els anys i marquem la X solidària que es diu, la X del 0,7%, això ajuda a finançar les entitats del tercer sector o les entitats socials com nosaltres, com el CDR. Sí. Presentem uns programes i això ens ajuda pues, a totes aquestes iniciatives rurals. El CDR, a banda de tindre aquest programa contra el despoblament, pues, té programes també d'atenció a la gent major, també l'ARA porta un programa d'itineraris d'inserció sociolaboral, també a persones que viuen en el món rural. Tenim com a nou una oficina d'igualtat de tracte contra les discriminacions i la prevenció dels delictes d'odi. També tenim una oficina que es diu Orienta't d'atenció a les persones migrants, on estem fent ara durant tot aquest mes cursos de valencià per a persones migrants, i el mes passat vam fer cursos per a aconseguir la nacionalitat. És a dir, el CDR és una entitat que treballa dins dels municipis de la Safor, en el món rural, i ajuda, podem dir, a totes les persones en una situació d'exclusió, sí, en possibles vies d'exclusió. Bueno, moltes línies de treball, afortunadament, i totes més que interessants. A partir del migdia, passejada, una oferta novedosa, podríem dir, des d'una mirada rural, social i crítica. És baixar el territori, posar-lo com a exemple, venir al jo, d'aixos molts pobles, d'aixe àmbit rural, no? Comenta'ns, aquesta triple vessant, no?, que té esta passejada. Bueno, tu estaràs en ella junt a dos companys més. Sí, la passejada la dinamitzaré amb l'equip del CDR, amb la col·laboració d'Ausiàs. I, bueno, rural, perquè anem a recórrer un poble rural, i social i crítica, perquè és la mirada des de la qual anem a posicionar a la gent que participe. Lo novedós d'aquesta passejada és que no caminarem amb la mirada de sempre, sinó que transitarem el territori situant-nos en un personatge específic, perquè els nostres pobles tenen diversitat de població i per tant volíem portar a la gent a mirar des d'aquesta diversitat i enfrontar quines són les seues problemàtiques socials. És una manera de baixar les temàtiques que es parlen en la taula a Beniarjó com a poble. Aleshores tindrem 3 personatges, una família migrant amb fills adolescents, un agricultor que vol començar un projecte agroecològic en Beniarjó i un grup de dones que busquen estabilitat laboral i que són parades de llarga duració. Què passa amb tots aquests col·lectius, no? Molt interessant, perquè és la qüestió, podríem dir, més pràctica, aixafar el terreny. El primer perfil que has dit abunda més del que pensem. Persones migrants que, clar, opten per anar a un àmbit rural per allò de facilitar, no?, podríem dir, la integració, fugint de la frenètica activitat d'una ciutat gran,
moltes persones migrants opten per l'àmbit rural per a començar una nova vida. Sí, per supost, té uns avantatges, no? En quant a qualitat de vida, pues, xarxa comunitària, etc. I també té altres desavantatges que podem patir, pues, algunes carències als pobles, no? Pues, de transport, etc. Pues, tot això s'analitzarà. El grup que es posa en la pell de la família migrant tindrà que anar analitzant aquestes situacions passejant per Beniatjó, amb la guia d'una de les persones dinamitzadores, que serem nosaltres, no? Bueno, pues ahí está esa passejada amb tu, Lara Carbó, Ausias Jordà i Juan Carlos Escudero. I és que per a conèixer el que pot viure una persona és posar-se en la seva pell. Esa és la millor manera. Jo crec que aquesta passejada també serà un punt de que atraurà, no, a la gent per a que participi a banda de la taula redona, perquè és una altra cara, no, del plantejament de la trobada. Sí, quan ens vam asseure a planificar un poquet la jornada o la trobada, vam dir, què fem diferent? Què innovem? Que, com he dit, fa 3 anys es va fer una ponència d'un professor de la universitat i després una taula redona. Enguany hem volgut eliminar la ponència, posar la taula redona per veure diferents punts de vista de fora de la comarca, com he dit atès, però introduir que la gent que s'ha inscrit participi, sigui protagonista. Sí. És molt important. I són dinàmiques que hi ha de participació. En aquest cas, així, del lloc on se celebra, i fem una passejada tant pel terme, és d'una hora, com per Beniatjó, per veure quins recursos bancaris, recursos de transport públic, recursos sanitaris, oferta d'associacions que puguis apuntar-te, associacions musicals, associacions socials. Sí. Aleshores, la gent de fora analitzarà la situació de Beniarjó. Però Beniarjó com a exemple de qualsevol dels pobles, sí, que envolten Gandia o estiguen a la comarca de la Safor, tant des de la Font fins a Simat, per exemple. Després, conclusions, perquè clar, hi ha que treure una lliçó de tot això que es parla en la trobada, no, en la jornada. Són importants les conclusions, es pren nota i d'ahir es tenen en compte aquestes conclusions, no? Sí, com a segona part de la passejada tornarem al lloc de la taula redona i cada equip elaborarà les seues pròpies conclusions també per a fer un poc un recull dels debats que es produeixen entre les persones participants. Right. A més de fer la conclusió final habitual d'una jornada, pues, tindrem també este recull de coneixements, no? Creat per les persones que han participat. Com dèiem, cada vegada estic més convençut d'allò d'una jornada més que enriquidora per a conèixer les realitats, que això ens enriqueix com a persones també, no? Conèixer les realitats. Sí, a veure, el CDR sempre ha intentat ser participatiu, o sempre que hem organitzat, que la gent siga la protagonista. A veure, hi ha moltes ruralitats, moltes mirades rurals, és a dir, el País Valencià és molt diferent, cada comarca ho viu d'una manera diferent i la nostra ruralitat o semi-urbanitat és diferent, per exemple, de les comarques de Castelló. Però, com diu Lara, tenim també uns punts en comú, no? Vivim una manera, viure en un poble avui en dia té uns punts en comú. Aleshores, nosaltres analitzem d'aquesta manera, tant des de Beniarjó a la Safor, però intentem extrapolar-ho a qualsevol ruralitat o qualsevol mirada de o comarca del País Valencià, on patix, també disfruta, però també patix, sí, discriminacions de temes de serveis públics, o sobretot hi ha un punt negre que és el transport públic. El transport. Les connexions. Sí, que això sí, no hem d'anar molt lluny per a conèixer-ho, el sí, que són moltes connexions amb autobús, per exemple, entre poblacions de la Safor en Gandia. No ens hem d'anar més. A través dels nostres programes, per exemple, a través dels itineraris sociolaborals, veus un dels punts negres, és la gent que busca feina i no té vehicle propi. Es veu molt mancada. Vull dir, la comarca de Safor té una mobilitat molt alta, perquè n'hi ha ofertes de feina, però t'has de desplaçar, i si no tens vehicle propi és molt difícil accedir a aquestes ofertes. I és una mancança que existeix i és un punt que trobem quan analitzem o quan s'entrevisten les persones que participen dels itineraris sociolaborals. Que Lara pot explicar millor aquest punt. Sí, en particular els itineraris, com estan dirigits a persones que es troben, pues, en situació de risc o parades de llarga duració,
conflueix en aquestes persones que, a més de les seues pròpies situacions, es troben en la problemàtica social de la mobilitat, no? Que està actuant com a bloqueig per a que troben una feina, ja que a lo millor estan capacitades o podrien fer alguna feina que es troba en un altre municipi, però no poden desplaçar-se. Aleshores és un poc la pesqueria que se muerde la cola, no? Pues com no tinc recursos, no tinc transport públic, no tinc transport privat, com no tinc transport privat no puc treballar, si no treballen no tinc recursos. I ahí estan en ese cercle. Bueno, ha estat un plaer, Robert i Lara. Bueno, els dos s'heu encarregat d'organitzar esta tercera trobada que tindrà lloc en el poble de Beniarjop. Per cert, Lara és més o menys ara, no? En el CDR de Safor, educadora social, enguany, no? Has arribat al CDR. Tu ja, periodista, Robert, portes ja uns 4 anys en el CDR. En aquests mesos que portes, quin balanç faries de la teua participació o la col·laboració en el CDR de Safor? Bueno, pues yo estoy muy contenta porque vaig començar a treballar en febrer, just abans de la pandèmia, i m'he trobat pues, un equip de categoria, no? On puc sentir-me recolzada i on van sorgint idees d'iniciatives i anem creixent també en quant a intervencions que anem fent. Aleshores, el balanç és positiu. Positiu. En 4 anys suposa que el balanç encara més positiu, no? Sí, fa uns anys, quan jo vaig entrar, hi havia pocs programes i també hi havia pocs treballadors, i des del principi de 2020, hem duplicat i quasi triplicat tant els programes com el personal treballador, com és el cas de Lara. Sí. I això ens ha fet créixer, i estem en un moment de creixement i també un moment que ens ha fet replantejar, vull dir, el tema d'espais i el tema de com abordem tot aquest creixement en un any tan exponencial. Mm. Però estem molt contents de la incorporació de nova gent, pues, el cas de Lara, perquè també aporta aire fresc, aporta tres mirades, que hem treballat... Mai millor dit. Sí, han treballat gent o persones que han treballat en altres entitats, amb altres experiències, i això és molt enriquidor, sobretot per a una ONG que era xicoteta, en un municipi de la comarca de la Safor. I que això ens ajuda tant a situar-nos dins del País Valencià, però també a la resta de l'Estat. Mm. Bueno, la veritat és que teniu una activitat molt important. Fa no molt, parlàvem en aquest mateix magazín, també del CDR Safor, en aquest estudi d'investigació per veure la qualitat de les aigües subterrànies i també la implicació en el que és tota la preocupació per el cabdal del riu Serpis, i de ben segur que tenim una nova excusa per a parlar de vosaltres, del Centre de Desenvolupament Rural, la Safor. Moltíssimes gràcies. Mirades rurals, experiències de vertebració del territori. Aquesta és la cita per al pròxim dimecres a la localitat de Beniarjop. Busquem per les xarxes socials CDR la Safor, tenen també la pàgina web, i ahí està tota la informació i la manera d'inscriure's per a participar en aquesta cita tan interessant. Moltes gràcies, Robert i Lara, per acompanyar-nos així en el Test de Magazín, i que vagi tot molt bé, que de ben segur és un èxit el resultat de la trobada. Gràcies. Gràcies sobretot als mitjans de comunicació que es fan ressò i ens ajuda també que les persones hi participin, no només que coneguen el CDR, sinó que hi participin. Perfecte. Moltes gràcies. Ja sabem, mirades rurals per a conèixer quina és la problemàtica, la part positiva, la part negativa, de l'àmbit rural. Sobretot es parlarà de despoblament i esperem que aquests factors que compliquen el fet de viure en un àmbit rural, com són la mobilitat, la falta de connexions, responsables polítics i d'altres administracions que solventen aquesta problemàtica per evitar els problemes en l'àmbit rural. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i la seva companyia. I fins al pròxim magazín. Ja saben que tenen tota la programació, poden recuperar els programes que desitgen en la nostra pàgina web, telesafor.com. Gràcies. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.